La Fiscalia demana 12 anys de presó per la parella de Montblanc que presumptament hauria maltractat el seu fill d'un mes. Segons explica el Diari de Tarragona, el Ministeri Públic també demana 12 anys d'inhabilitació especial per l'exercici de la pàtria potestat i 22 anys d'allunyament de la víctima. Els fets van passar el 2019, quan els pares tenien 21 i 22 anys. El nadó va haver de ser hospitalitzat a Joan 23, ja que presentava fractures, pèrdua de visió i de massa cerebral i anèmia.